l'economia, no cobreix avui per avui les necessitats bàsiques de les persones. Quan tindríem recursos suficients per fer-ho? És un món cada vegada més desigual, sobretot doncs, la situació d'allò que fa anys en deien països del tercer món. Alguns d'ells es distancien cada vegada més de la realitat dels països del nord a través de situacions de comerç injust, d'explotacions de companyies transnacionals, d'un deute extern que cobrem abusivament, coses per l'estil. Les guerres que nosaltres promovem en molts països del món per salvaguardar els nostres interessos i, finalment, de quina manera aquesta Europa egoista, però el mateix podríem dir de Japó, d'Austràlia i dels Estats Units, tanca la porta als que venen de fora. Jo crec que, en primer lloc, la nostra responsabilitat és saber què passa en el món, conèixer-ho exactament. Però per actuar després ens cal associar-nos. Afortunadament estan naixent moltes facetes d'allò que s'anomena l'economia social, solidària, cooperativa i d'una manera particular, d'una forma compromesa, perdent la por. Ens cal conèixer coses, ens cal associar-nos, ens cal actuar i ens cal perdre la por. Penso que aquestes haurien de ser les normes fonamentals d'actuació.